La CUP de Reus ha fet autocrítica i assenyala que volen deixar de ser l'oposició i arribar a l'alcaldia per poder dur a terme el seu projecte de ciutat. Una postura que han manifestat aquest dimecres davant dels mitjans. De fet, han reconegut la dificultat que tindran per aconseguir aquests resultats a les urnes, ja que entreveuen un futur pacte entre el PDeCAT, Esquerra i el Partit Socialista. Que segurament ho tenim molt difícil, la CUP, perquè aquí hi ha un pacte a tres bandes, regalat, però regalat des de abans de començar les eleccions. I suposo que potser no nosaltres, la CUP, no hem descobert la sopa d'all, però, a veure, un pacte segur de PDeCAT, PSC i Esquerra Republicana. I a més, doncs, malauradament, dir-li, doncs, altra vegada, un govern d'innova. I això és important. En aquesta línia han carregat contra els socialistes i la seva postura envers la gestió de l'Hospital Sant Joan de Reus. L'actitud taxativa i beligerant del PSC vers el posicionament de la presidència de l'hospital ha estat bastant heavy. És a dir, s'han posicionat, fins i tot us diria, en alguns punts més taxatius que la CUP. El PSC defensava és la gestió municipal de l'hospital. S'ha mostrat beligerant, s'ha mostrat contundent, però en canvi ahir es va veure una rebaixa del seu discurs. La CUP s'ha presentat com un motor de canvi de la ciutat i han subratllat que propostes liderades per ells, com els pressupostos participatius o el fet de defensar una gestió pública de la sanitat, s'hagin convertit en les propostes de la resta de partits. Ostres, nosaltres interpel·lem a la ciutadania de Reus.